senyora Míriam Khatibi, que és portaveu de la Fundació Imbatuta, el que hagi acceptat de participar avui en aquest fòrum social de la Pere Tarrés. I a més que hagi escollit un títol que per avui és molt adient, no? Perquè diu, ens hem d'entendre. Doncs sí, efectivament, en general en la vida ens hem d'entendre. Per nosaltres és una sessió important i interessant i a la que esperem aprendre, sempre aprenem dels ponents, però avui almenys jo personalment espero aprendre bastant. Res més, perquè la ponent és ella. Per tant, li passo la paraula a la que presentarà avui a la nostra ponent, a la Sara Bajigi. Tens la paraula. Jo vaig conèixer la Míriam a partir de la creació d'un projecte que es diu Speaking Up Network, perquè ella estava ben batuta i jo estic a Baitalta Cafa, i vam veure que no hi ha connexió amb els joves als que volem arribar, no? Que sí que tenim projectes per a aquests joves, però com que no acabem d'arribar a tota la població que voldríem arribar. I vam veure que les xarxes socials són un mitjà molt útil i que es pot utilitzar en benefici d'aquests joves. I vam decidir crear Speaking Up Network, que va ser agafar temes d'interès juvenil, com per exemple identitat cultural, temes laborals, de què més hem parlat? Educació, i vam agafar a persones amb bastants seguidors a les xarxes per parlar d'aquests temes, no? I una de les persones que va participar vaig ser jo, i aquí vaig conèixer a la Míriam. La que ha de donar la xerrada i aportar alguna cosa avui és ella, és la protagonista, i bueno, doncs li cedo la paraula i comencem amb el col·loqui. El meu ens hem d'entendre, quan vaig enviar el primer mail amb el títol, es referia a que ens hem d'entendre com a ciutadans, musulmans i no musulmans, perquè el que està clar és que potser hem treballat massa en projectes d'integració, potser hem parlat massa d'immigració, potser hem parlat massa d'ajuts socials, i se'ns ha oblidat una cosa molt important, que no és la tolerància i que és la convivència, que és l'entendre que tots som veïns i que hem de saber amb qui vivim, no? Més enllà de saber els problemes que pot tindre o com podem ajudar-los, doncs, a pagar el lloguer o a que els seus fills estudiïn, entendre'ls com a veïns. Llavors neix d'això, no? Aquí començo amb un plantejament que segur que haureu escoltat moltíssimes vegades, que és que un dels grans errors és quan es parla de nosaltres i ells, no? O sigui, crec que sentir això no és res nou per la gent que estem en el tercer sector, però és veritat que, tot i que no parem de repetir que no podem parlar de nosaltres i d'ells, seguim actuant com si fóssim nosaltres i ells. Quan algú parla de la Sara o parla de la Míriam, moltes vegades els sentireu dir immigrants de segona generació, com si nosaltres haguéssim heretat la immigració, no? I penso que és extremadament injust amb els nostres pares, que a nosaltres se'ns digui que som immigrants de segona generació, quan ho hem tingut absolutament tot. No m'ha hagut de marxar del nostre país, no m'ha hagut de deixar la família enrere, no m'ha hagut de canviar d'amics, ni aprendre un idioma nou, ni anar a una aula d'acollida. Com pot ser que se'ns digui immigrants de segona generació? Quina falta de respecte pels immigrants, quina falta de respecte. Per això dic que ens hem d'entendre. No ens entenem perquè pensem que entendre's vol dir cedir en tot. Perquè ens pensem que entendre's vol dir acceptar el que està fent l'altra persona. I és molt senzill que això. Entendre's vol dir, jo no estic d'acord amb el que tu fas, però ets lliure de fer-ho perquè no m'afecte. M'agrada el que fas, parlem-ne. Això que fas no m'agrada, però és igual, ets lliure de fer-ho. I si m'afecta i em molesta, et diré, escolta, m'està molestant perquè m'està afectant. Però si no m'afecta, no tinc dret a fer-ho. Això és entendre's, acceptar que en la diferència podem conviure i respectar-nos, que encara és més important, no tolerar-nos, perquè la tolerància és quan jo et cedeixo. L'entesa ve del diàleg, però el diàleg ve d'escoltar-se. I escoltar-se és molt més difícil del que sembla, i respectar-se és molt més difícil del que sembla, perquè respectar-se vol dir renunciar a la posició de poder que tenim com a persones que han nascut aquí a imposar. Vol dir que, per més que a mi no m'agradi, he d'acceptar que persones que potser no han estat aquí tota la vida practiquin les coses d'una forma diferent. I ara que estic aquí aprofitaré que tinc molta gent del tercer sector, potser per fer una mica de bronca, no?, en el tipus de projectes que fem a vegades, que moltes vegades caiem en el paternalisme. Llavors una persona em preguntava, i com sé si un projecte és paternalista, com sé si un projecte està dividint entre ells i nosaltres? La resposta és senzilla.
oferiries aquest servei que estàs oferint a una persona nouvinguda si aquesta persona que vingués es digués Rosa Cots? Li oferiries això? Li diries, Rosa, vés a fer aquest curs a tal fundació que t'ajudaran a fer-lo? Si la resposta és sí, ho estàs fent bé. Si la resposta és no, ho estàs fent malament. Perquè estàs oferint una cosa partint de la base que hi ha una inferioritat, que hi ha una diferència entre les persones que necessiten serveis socials i que han nascut i crescut aquí i les nouvingudes. El tema del nosaltres, sempre ens sentim part d'un grup, no? Per més que hi hagi diferències dins d'aquest grup. La cosa és que aquest grup canvia. Llavors, quan jo estic, doncs, per exemple, al dia de l'Eid, quan jo dic nosaltres, l'Eid és la festa del final del Ramadà o la festa del Corder, quan jo dic nosaltres i dic, mira, nosaltres anirem a tal lloc, doncs em refereixo a nosaltres, els musulmans, anem a la mezquita, no? Però després, quan, per exemple, el 8 de març estic parlant de la diferència salarial, quan dic nosaltres cobrem menys, dic nosaltres les dones. O sigui, la nostra identitat està formada per molts aspectes que es creuen, que són transversals, que són els que ens fan diferents a tots, perquè cada persona, la seva identitat, doncs, es determina per diferents coses, algunes compartides i algunes no.